I ens arriba l'últim tren que ve de la Tor. I lògicament per variar amb un retard de collons. I aquí el tenim. ...124, sense grafitar, neta, amb seients de visita llarga, veurem què tenim a la segona unitat. A Ripoll, a la via 3, tenim 2 PMRs completament grafitades. I això és el que hi ha, de moment. I ara esperarem el semitortuga, perdó, semidirecte, que ve de l'Hospitalet en direcció Puigcerdà. I aquí tenim el semitortuga, perdó, semidirecte, en què devia estar pensant. Fet una merda de grafitis, si la cara meva està neta, cap al YouTube. Si està bruta, això no es penja. De moment sembla neta. Segueix neta. La 115. Una mica bruta. Va, encara el penjaré. Ni que sigui per el que han arribat a trigar. Ja se'ns en va el que se'n va cap a Barcelona i l'Hospitalet. La 093. Seient de visita llarga, perdó, que és reformada. Se'ns en va. I li diem adeu-siau. I veurem també com se'ns en va el semitortuga cap a Puigcerdà. Va bruta, però des d'aquí no es distingeix. El penjarem. I aquí hem tingut, o hem vist, el creuament de l'últim tren de la Tor amb el semitortuga que puja a Puigcerdà, avui dimecres de vacances. I això és tot des de l'estació de Ripoll. Adéu-siau.